El matí de Catalunya Ràdio, amb Manel Fuentes. Sí, sí, sabem, a partir d'ells, que hi haurà una nova formació o una voluntat d'esdevenir una altra força al Parlament. Veurem si s'articula com un partit polític, veurem exactament quin serà el seu ideari, això ho sabrem dijous, però a vostè, el senyor López Tena, l'apuntava al matí com un dels que justament tenien aquesta intenció aquí, de bon principi. Després a la nit va matitzar les seves paraules. Sí, no, és que va haver-hi una confusió. Jo vaig parlar amb l'Alfons ahir al matí. I jo vull dir aquí que jo amb l'Alfons tinc una relació excel·lent, però des de fa molt de temps. Mm-hmm. Junts vam començar tot plegat, perquè Arenys de Munt vam estar col·laborant a la Junta Avaluadora de la consulta sobre la independència Arenys de Munt, i ja sap quina és la meva posició. No eren menys el dia 6 d'octubre que el 3 d'octubre? Durant el procés de conformació de tota la coordinadora, va sorgir un debat sobre com organitzàvem la coordinadora. I aquí és on va haver-hi algú que no es va trobar còmode, concretament l'Alfons, i va preferir centrar-se a treballar a la comarca d'Osona. Jo vaig creure que havíem de fer un nou esforç d'integració, de pluralitat en la coordinadora, i al final hem aconseguit organitzar una bona consulta sobre la independència. Ara, què hem de fer? Mirar el futur. Jo ahir també vaig comentar-li a l'Alfons, escolta, hem de parlar i veure com conformem un moviment on totes les persones que han adquirit una experiència molt notable i molt rellevant amb tot aquest procés, impulsem les noves onades de consultes, perquè els resultats d'ahir, grans ciutats com Vic o com Sant Cugat del Vallès, amb participacions molt notables, amb prop de 15.000 persones que es van desplaçar fins a unes urnes, el que esperonen, precisament, és aquest moviment ara s'organitzi a altres grans ciutats com Girona, com Manresa i, finalment, a la ciutat de Barcelona. Incorporar tot el talent de tothom perquè això vagi endavant, i aquest és l'objectiu pel qual jo treballaré. Què passarà dijous? Què passarà dijous? Quan es presenti aquesta opció. Però és que a mi, al nostre país, he treballat des de fa molt de temps perquè l'opció política on jo estic, Esquerra Republicana de Catalunya, precisament entomi tot aquest procés de consulta sobre la independència i la projecti en el Parlament de Catalunya. I en aquests moments estem precisament debatent sobre aquesta qüestió, i a mi em sembla un debat transcendent que s'està produint al CIDE d'Esquerra. Al CIDE d'Esquerra i al CIDE de les altres formacions, perquè fixis com tot aquest... El senyor Carretero també formava part d'un corrent crític i ell va optar per una altra via. Bueno, això tothom és legítim de fer el que cregui convenient. Jo sempre he pensat que per convèncer el conjunt de la societat catalana, que és el que aspira un partit polític, primer has de convèncer i recolzar-te amb els teus companys d'organització. El senyor Puigcercós deia que en la propera legislatura ja pensava en un referèndum vinculant. Un referèndum d'independència i d'autodeterminació passa una vegada, probablement, a la història, i per tant adquireix uns mecanismes i probablement necessitarà una llei ad hoc, és a dir, una llei específica per convocar aquest referèndum d'independència, com s'ha fet a Escòcia, com es va fer al Quebec, com es va fer a Montenegro, perquè estem parlant de qüestions molt transcendents. Vostè sap que, per exemple, la llei de consultes populars, en el fons, la gent que li volia donar suport buscava que hi hagués aquest reconeixement, i finalment l'estructura, diguéssim, autonòmica, feia i de govern a Catalunya ha fet que aquesta llei sigui com és. És que el principi del dret a l'autodeterminació, i és que un poble decideix el seu futur amb llibertat, evidentment no es conforma a través d'un marc autonòmic o constitucional on no està reconegut ara mateix aquest dret. És a dir, la Constitució espanyola no reconeix un dret que reconeix tot el món, d'altra banda. I, per tant, quan Catalunya s'autodetermini, quan Catalunya exerceixi el seu dret a l'autodeterminació, l'empara que buscarà i el marc on es desenvoluparà aquest dret és en el marc internacional i en el marc de l'acord amb la Unió Europea i amb altres organitzacions internacionals cap al reconeixement d'aquest exercici del dret a l'autodeterminació. Que sàpiguen que ha estat tot molt ben organitzat. De fet, no hi ha hagut ni un sol incident. Quan 200.000 persones van a votar i ningú es queixa, no hi ha cap incident, és que ha estat ben organitzat, que els resultats han sigut molt notables i que, a més, unificarem esforços perquè a les properes onades realment es demostri encara més força i que no hi hagi absolutament cap tipus de problema. I, per tant, no ens tirem pedres a la nostra taulada perquè el país està molt sòlid, està molt més fort del que volen fer veure des de fora, i això en el futur es demostrarà i es projectarà sense cap mena de dubte. Catalunya Ràdio et desitja bones festes. Catalunya Ràdio. Catalunya Ràdio. Bon Nadal.